Bon dia a tothom. Benvinguts al programa Campions del Futbol. Avui farem l'entrevista de travessa de quines són les seleccions amb més possibilitats de guanyar el Mundial de Qatar. Us parlem de l'Institut Escola Piera. Som l'Eloi Banxuc Gómez, l'Ibrahim Irfan, el Martí Muriana Martínez, l'Imran Bendriz, l'Eric Barberà Albert. Tots nosaltres som alumnes de segon d'ESO. A veure, què penses dels nostres experts? Eloi, quina selecció penses que guanyarà el Mundial? Bon dia, jo crec que guanyarà Argentina, perquè juga molt bé. Té jugadors molt efectius al camp, com Messi, Di Maria, etc. Són futbolistes que juguen fort a porteria, una virtut que no tenen totes les seleccions. És més, la majoria de les seleccions no tenen un porter amb garanties sota els pals. Engany, el combinat argentí va molt fort. Messi està motivadíssim, perquè aquest pot ser el seu últim Mundial. A més, el davanter del PSG pot convertir-se en el màxim golejador de la història de l'albiceleste. Comptarà amb l'ajuda de Lautaro Martínez i les seves assistències. A Messi només li caldrà rematar entre els tres pals. Pels argentins també cal destacar el porter titular, Dibu Martínez, tota una garantia per a la selecció. Crec que dona prou arguments per dir que Argentina s'endurà al Mundial. Sense dubte, però no sé si els teus companys tenen la mateixa opinió. Martí, quina és la selecció més potent del Mundial a per teu? Mundial, jo crec que guanyarà Brasil, perquè té jugadors molt bons com Alisson, Alexandre, Thiago, Silva, Marquinhos, Alan Militao, Casemiro, Fabinho, Lucas Paquetá o Richarlison, etc. Hi ha d'anomenar jugadors amb molta qualitat, però encara em vull destacar un altre dos. Neymar, un extrem de personalitat i una jugador de promesa com és Vinicius Junior, que és millor encara. A més, la Canarinha és una selecció amb molta història, és el primer del món. És una de les seleccions amb més títols, amb llegendes com Pelé, Eusebio, León, Miñón, espero que s'hagi entès. És cert que la Canarinha sempre és una ferma candidata al títol mundial, però quina és la teva aposta, Eric? Hola, la selecció espanyola serà la següent campiona del món i tinc molts motius per assegurar-ho. Primer parlaré del porter, Unai Simón. Personalment m'agrada molt, sobretot després de fer bon paper a l'Eurocopa, va ser capaç de l'altura dels penaltis, hem arribat lluny gràcies a ell. I per ell la defensa descartaria Laporte, Pau Torres, Jordi Alba i Carvajal. Tenim una bona defensa per competir amb els centrals ràpids i els laterals amb experiència. Al mig del camp tenim a Pedri, Gavi i Rodri. Per mi, Pedri és el millor migcampista actual perquè té regat, passada, és jove i té experiència de l'Eurocopa. Gavi és el cas semblant al Pedri. A més, aquest any ha guanyat el premi al Golden Boy i juga molt bé. Rodri és un pivot de molt que Guardiola, quan ho va veure jugar, va posar 100 milions d'euros per ell. I amb la delantera hi ha Ansu Fati, Morata i Nico Williams. És una delantera molt competitiva amb extrems bons i ràpids i que saben centrar a l'àrea. Morata té experiència i marca molts gols. Per mi, tenim equip per guanyar el Mundial i un nou seleccionador. Amb tot, jo hagués convocat a Sergio Ramos abans que Eric García. I aquesta és la meva opinió. I només ens falta tu, Imran. Quina selecció penses que guanyarà el Mundial? Bon dia. Jo crec que gana Marroc perquè ara té millors jugadors que en edició anterior, com Hakimi, Ziyech i Hakimi. Prefereixo Hakimi abans que Cristiano Ronaldo o Messi. A més, és un gran porter. Selecció marroquina és capaç de guanyar a Espanya i tots els altres equips que heu dit.
Sortim de dubtes el diumenge 18 de desembre, dia en què es jugarà la final. Fins aleshores gaudiu al Mundial.